l'horari, som uns cracs. Guineu al pet vol dir 3 coses. Aviam si podem escoltar. 3 coses justes. Com a tutor de 6è, em van dir que havia de dir unes paraules per acabar, per despedir-los. Aquests dies hem fet molta conya. Em deien, a nosaltres no ens trobaràs a faltar. Sí, i tant que els trobaré a faltar. I tant que els trobaré a faltar. Home, no ho trobaré a faltar tot, Són un grup heavy. Però això és bo. Això és molt bo. Tenim la feina més fantàstica del món. I els mestres tenim la feina més fantàstica del món perquè els mestres construïm el futur. I ho fem, ho fem amb les nostres mans i ho veiem com construïm el futur. I tenim l'esperança de que alguna cosa nostra quedarà en el seu futur, de que alguna cosa els hi haurem ensenyat més enllà dels coneixements. Jo soc dels mestres que doctrino, ja us ho dic ara. Vull dir que allò que diuen els de la tele, les mestres doctrinen, és cert. Jo soc dels mestres que doctrino. Jo no els hi explico que un bon dia el Franco es va morir, va venir la fada padrina i pum, ens va donar la transició i vam tenir una democràcia fantàstica, maca, tota cuqui ella, que més o menys és el que expliquen els llibres. Jo també els hi explico altres coses. Els hi explico, per exemple, que en 40 anys de democràcia en aquest estat només hi ha hagut un referèndum. Els que teniu una edat suposo us recordareu el PSOE del d'entrada no. Que els recordeu? Doncs això, us explico que en altres països sí, de tant en tant fan referèndums i li demanen coses a la gent. Però nosaltres no. Els hi explico que votem uns partits polítics amb unes llistes tancades i que no tenim eleccions directes a res. No escollim el president de res, no escollim l'alcalde, no escollim res, escollim partits polítics. Que ja està bé, perquè en Franco escollíem menys. Els hi explico que no tenim 2 voltes, que no tenim llistes obertes, i que a altres països del món sí que aquestes coses es donen. També els hi explico que la globalització consisteix en què qualsevol persona amb diners pot anar a fer negocis allà on vulgui del món, pot vendre els seus productes arreu del món, però que això no inclou que les persones puguin viatjar lliurement per tot el món o anar-se a establir arreu del món allà on vulguin. Les persones no hi estan incloses en la globalització, bàsicament hi estan inclosos els diners, que és el que mana. I per tant, nosaltres hem fet el que hem pogut, més bé o més malament, però aquesta generació jo crec que els hi tocarà, si volen un món millor, doncs els hi tocarà treballar-s'ho, i els hi tocarà protestar, i els hi tocarà rebel·lar-se contra un món injust. És el que hi ha. En aquest sentit, jo crec que els que despedim aquest any cap a l'institut, en rebel·lia estem bé, amb ganes de protestar estem bé, per tant jo els hi auguro un futur, si pot ser, encara millor que el nostre. Jo espero que els hi haguem ensenyat tot això. Els pares que veu triar aquesta escola jo crec que la veu encertar, és una molt bona escola. Els pares que els hi va tocar aquesta escola però no l'havien triada jo crec que van estar de sort. Tenim un equip de mestres fantàstic que estima molt els alumnes. Aquests alumnes aniran a l'institut a l'ESO i seran els reis del mambo, ja us ho dic ara, perquè de la Sedeta surten uns alumnes fantàsticament ben preparats. I jo espero que en el futur hagin après el que és més important de tot, que és esdevenir homes i dones lliures. Moltes gràcies. Hem acabat ja aquest acte, aquest festival, aquest comiat entre nosaltres, els nostres pares, companys de l'escola. Aquesta tarda anem a una festa que és més multitudinària, però aquesta és la nostra, la de l'escola. Els nostres companys s'han preparat amb molta il·lusió. Esperem que us recordeu sempre de l'escola, de tots nosaltres, i que ens porteu al vostre cor i que ens feu visites, encara que estigueu a l'institut del costat. D'acord? Doncs molt bona sort a tothom. I ara nosaltres anirem sortint, anirem al pati, farem la Guiana i farem